Hernáiz patrocina este informatiu. Quince persones han sigut diagnosticades de VIH en el que porten dany en el Departament de Salut de Gandia. Polèmica política per la inversió a Gandia de 3 milions d'euros de la Diputació de València. Encara que avui dia es tracta d'una malaltia crònica que ja no té per què desencadenar en una defunció, des del Departament de Salut de Gandia i l'Àrea de Polítiques Saludables del Consistori insisteixen que és necessari continuar en la prevenció i treballar per acabar amb les estigmes d'aquesta malaltia. Són diverses les accions que s'han dut a terme avui a Gandia a motiu del Dia Internacional de la Lluita contra el VIH, com a taules informatives en la universitat i instituts, i que enguany estan dirigides especialment a la població més jove, ja que, com comentava la tècnic del Departament de Polítiques Saludables, Eva Maure, cada vegada es detecten més casos de VIH en la població més jove. Els nous diagnòstics s'estan donant en una edat primerenca i pensem també que es deu a que portem 40 anys d'esta pandèmia, no? El que estava explicant Ximo, hem considerat important donar la màxima informació possible a la joventut. En els pròxims dies la Conselleria de Sanitat publicarà un estudi que s'està fent al respecte de quins són els mètodes anticonceptius que s'estan utilitzant, però ja sabem que la joventut avui dia utilitza més els orals que els preservatius. Avui dia la incidència d'aquesta malaltia està estabilitzada en el Departament de Salut de Gandia. Se solen registrar uns 12 o 14 casos a l'any, encara que enguany, com comentava l'edil de Polítiques Saludables, ja són 15 casos, un d'ells importat. Ja que actualment es tracta d'una malaltia crònica que compta amb tractament, en el que s'ha d'insistir especialment ara és acabar amb l'estigma que envolta les persones que la pateixen, comentava Gil. En este cas ja estem tractant d'enviar informació perquè la gent que tingui aquesta informació siga clara i fàcil d'utilitzar i després també tractar de desestigmatitzar aquesta malaltia. Aquest dia és un dia per reivindicar aquesta desestigmatització, el tema d'una correcta informació i un correcte ús d'un llenguatge i en aquest cas l'eliminació de les barreres que puguen aïllar aquestes persones perquè avui dia ja, com he comentat, és una malaltia que ja s'ha eixit d'aquestes malalties que podien ser en aquest moment dictaminades com a malalties que no tenien, que tenen al final la mancança d'aquesta persona que faltarà. Des del Departament de Salut insisteixen en l'importància de recordar que la majoria de persones amb VIH no solen desenvolupar sida, i en això influeix un diagnòstic precoç. A més, hem d'insistir que encara que siguin pocs casos, el VIH, juntament amb altres infeccions de transmissió sexual, segueixen presents i s'han de prendre les mesures de precaució necessàries, tant en el manteniment de relacions sexuals com davant d'altres conductes de risc. Des de Salut Pública recorden que existeixen tractaments de preexposició, els preservatius, així com tractaments de postexposició, tests d'autodiagnòstic disponibles en farmàcies i proves diagnòstiques gratuïtes en els centres de salut. Polèmica política a compte dels pressupostos que aprovava ahir la Diputació de València amb el vot en contra del Partit Popular. Un debat en el que estaven incloses partides pressupostàries que afecten la comarca de la Safor. Una situació que ha lamentat el PSPB de Gandia, que ha demanat explicacions al PP per la seva negativa a uns comptes que repercuteixen a la ciutat amb inversions que ascendeixen a 3 milions d'euros. El diputat provincial d'Hisenda i portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, ha explicat que la ciutat es beneficia amb 1,2 milions procedents del Fons de Cooperació Municipal, 1,1 milions per a vies de comunicació, 300.000 euros per a la restauració del campanar de la Col·legiata o 100.000 euros per a promoció turística, entre altres coses. El socialista ha criticat que el PP de Gandia es faça fotos defensant el nostre patrimoni i després estiguen en contra de recursos destinats a un element patrimonial emblemàtic de Gandia. Per part seu, el Partit Popular de la Comunitat Valenciana justificava el seu vot en contra al·legant que el PSPB i Compromís han presentat uns comptes irreals i allunyats de les necessitats dels municipis. El portaveu del PP en l'ens provincial, Vicent Montpó, ha qualificat d'imperdonable que aquestes dues formacions polítiques, diu, s'obliden dels pobles xicotets, mentre a la vegada omplen les grans del seu color polític. El popular afegia que els agrada la inversió de la Col·legiata de Gandia, però apuntava que hi ha molts edificis declarats VIH en la Comunitat Valenciana que necessiten inversions.
Les noves tecnologies aplicades a les forces de seguretat han portat molts avantatges als cossos policials, especialment, i en el nostre cas més pròxim, a la policia local de Gandia, que des de fa anys compta amb la unitat de dron. Un servei que val per molts ulls d'agents, ja que és capaç de controlar tot el que ocorre en un espai molt gran i durant menor temps. Per a la policia local de Gandia, aquesta unitat implica tindre una major visió de les coses amb el mateix nombre d'agents disponibles, el que suposa fer un treball per al que serien necessaris uns 50 o 60 policies. És el que ens ha contat el comissari principal cap de la policia local, José Martínez Espasa, en la secció de UI de la policia local T'Escolta, una unitat de dron que en l'actualitat té a 7 pilots formats. Moltes són les unitats noves que ha posat en marxa la policia local de Gandia en l'últim any, però al costat d'esta del dron, que ja està en vigor fa temps, està la unitat canina. Un grup d'agents, acompanyats de gossos, que no sols presten servei en la detecció d'estupefaents, sinó que aporten seguretat en la via pública, sobretot amb la seva presència en parcs i jardins. De la mateixa manera, la unitat canina desenvolupa una labor pedagògica en els centres educatius, on els agents ensenyen als escolars valors com la convivència o el civisme amb normatives per a aquells que són propietaris d'un animal. Els hostalers de Gandia aprendran a servir alcohol de manera responsable. És un dels objectius del programa Servei Responsable que posa en marxa el Departament de Polítiques Saludables de Gandia. Aquesta nova iniciativa, en la qual participaran tècnics municipals i hostalers, naix amb la finalitat de previndre conductes addictives en els establiments i locals d'oci de la ciutat, aconseguir un oci segur, saludable i responsable i evitar el consum precoç d'alcohol o substàncies estupefaents entre els més joves. És un dels objectius d'aquest programa que, com a assegurava la tècnica del Departament de Polítiques Saludables, Eva Mauri, se situa entre els 13 i 14 anys. Estaríem parlant de al voltant de els 13-14 anys que s'inicia, no que experimenten en ella, sinó que s'inicia un consum de cap de setmana habitual. El programa compta amb tres accions. La primera, formació de personal tècnic de l'Ajuntament, específicament dels departaments de Turisme, Joventut, Igualtat, Policia Local, docents del CDT, la Unitat de Prevenció de Conductes Addictives i del mateix Departament de Sanitat. En una segona fase es desenvoluparan accions de sensibilització amb els empresaris i empresàries dels locals hostalers i d'oci, donant-los a conèixer el Codi de Bones Pràctiques, Servei Responsable i conèixer qui vol participar. I en una última fase, oferir formació als propietaris i treballadors dels locals d'oci, en la qual aprendran com oferir un servei d'alcohol responsable, per exemple, com actuar si una persona vol continuar bevent quan ja està molt afectada per l'alcohol o com detectar casos de coma etílic. En definitiva, aquest programa pretén aconseguir el compromís del sector hostaler en aquest problema social, com explicava l'edil responsable de Polítiques Saludables, Liduvina Gil. Posem en marxa aquest programa que se basa fonamentalment en el foment del compromís social de les empreses i del personal del sector hosteler i recreatiu per a promoure hàbits saludables entre les persones usuàries d'aquests espais. L'Ajuntament de Gandia disposarà una partida pressupostària de 100.000 euros per a impulsar terrats vius. El Pla General ja obliga des de fa mesos al fet que les noves edificacions comercials compten amb esta mena de teulades verdes, mentre que per als edificis de caràcter residencial i industrial és voluntari. Perquè amb aquest objectiu de que moltes comunitats de veïns aposten per aquests terrats vius, des del Departament d'Urbanisme posen en marxa aquestes ajudes com a experiència pilot, amb l'objectiu que en els pròxims anys es puga augmentar la partida i s'incrementi l'interès. El vicealcalde i titular d'estària, Josep Arandete, ha especificat que esta aposta de cobertes verdes serveix per a millorar el paisatge urbà. Animem a les comunitats de propietaris a adherir-se perquè és una manera de millorar i de donar valor als seus habitatges, a les zones comunes dels seus habitatges, que en definitiva és també millorar el nostre paisatge urbà i millorar Gandia en la direcció d'una Gandia més respectuosa amb el medi ambient. Per part seua, Jorge Herbàs, cap de serveis jurídics del Departament d'Urbanisme, ha apuntat que esta conversió cap a terres vius ajudarà també a homogenitzar la imatge de les terrasses lliures d'aparells d'aire condicionat i estenedors. I aprofitem també este projecte per a, com deia el vicealcalde, tractar d'unificar o homogenitzar pues, els elements impropis d'una façana, com poden ser pues, les antenes, els aires acondicionats, els estenedors, tot això se tracta de que se uniformen a través d'aquest projecte.
La pluja d'esta jornada i la previsió de precipitacions que es manté per a demà divendres ha obligat a remodelar la intensa agenda d'activitats previstes per a este cap de setmana a Gandia. Els canvis afecten la proposta d'este divendres i dissabte del Centre Històric Comercial Gandia, que havia organitzat una nova edició de botigues al carrer per a fer-la coincidir amb la Fira de la Cervesa Artesanal en la plaça Escoles Pies, que finalment s'ha anul·lat, i la Fira Borjana, que modifica activitats. Malgrat el temps, ja atès que la logística per a celebrar botigues al carrer no suposa un major esforç, la cooperativa de comerciants mantindrà l'activitat, almenys per al dissabte, ja que les previsions meteorològiques milloren. Així que els clients podran adquirir tant roba de nova temporada i calçat amb descomptes i preus promocionals i també buscar entre els milers de productes dels comerços del centre el regal d'aquest Nadal. Y nosotros para sumar eventos al fin de semana y generar todavía más atracción, si es posible, con lo que ya genera de por sí la feria, pues habíamos incluido la Feria de la Cerveza y el Botigues al Carrer, para hacer un fin de semana pues potente, ¿no? Respecto de Botigues al Carrer, bien es cierto que como eso al final no nos cuesta tanto esfuerzo, si hace buen tiempo podemos salir y si no recoger, pues sí que lo vamos a mantener. En principio el viernes sí que se va a cancelar también, y el sábado, que parece que no marca tanta lluvia, quizá sí que salgamos a la calle. La 29a edició de la cursa a peu del Raval es celebrarà el proper dimarts 6 de desembre. Així ho han anunciat aquest matí la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, i també la presidenta de la Junta de Districte del Raval, Amparo Victòria, acompanyades pel president de l'Associació de Veïns del Raval, Diego Morant, i del tresorer de l'associació, Francisco Parpalló. És de les poques curses que compta amb proves per a xiquets, que correran a partir de les 9:45 del matí amb circuits i eixides adaptades a les diferents categories d'edat. També destacar l'eixida exclusiva per als membres de la Fundació Espurna, que un any més estaran presents en esta edició de la cursa a peu del Raval. La prova compta, com sempre, amb servei de vestuari i de dutxes en el pavelló del Raval Venir Pescar, i el lliurament de dorsals serà tant dissabte, dia 3, com dilluns, dia 5, al polígon Mio, i el dia 6 al Col·legi Sant Francesc de Borja. Cal destacar que hi haurà premis per als primers classificats de cadascuna de les categories, així com aquells atletes locals de Gandia i els corredors locals del barri. Destacar que ja hi ha 1.700 corredors inscrits, al voltant de 660 xiquets i xiquetes i també 990 adults, que faran la seva eixida, els adults, al voltant de les 11:30 del matí en un nou punt d'eixida, esta vegada al carrer de l'Avinguda del Raval en direcció cap a la barriada. Una carrera i una cursa que està molt consolidada a la nostra ciutat, diríem que de les que més solera, no?, més tradició té, i que enguany pues, reprèn també un poc l'activitat en la seva essència, ja que tindrem la part de lo que és la cursa competitiva, que serà una 10K per a tota la gent adulta que habitualment corre carreres populars, però també amb aquesta cursa per a xiquets i per als més menuts de la ciutat, que puguen també pues, gaudir d'una jornada esportiva i lúdica amb la família, que normalment, a més, solen ser també corredors pues, els familiars, no?, que venen i fan la cursa de xiquets i després també la de majors, i que considerem també des del Servei d'Esports que és algo molt, molt interessant i molt important a la ciutat per a poder promoure també l'esport entre els més menudets i que puguen ser partícips també d'aixes curses. A partir de les 9:45 començaran les carreres dels més menudets i a partir de les 11:30 està programada l'eixida de la 10K. I bueno, enguany, pues, com vegueu així, la samarreta que se repartirà a tots els corredors és aquesta, que també bueno, ha sigut algo que hem intentat incorporar de nou en col·laboració del Servei d'Esports.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.